Ei, sabatots, sóc en Vegeta, el superguerrer més gran de tot l'univers. Com bé sabeu, no sóc gaire amant de les frases amables i encara menys de les dedicatòries. En aquest cas, però, tractant-se d'en Marc Godoy, que diu que fa anys un dia d'aquests, faré una excepció molt excepcional perquè és un gran fan de Bola de Drac i en especial d'en Vegeta, o sigui, jo mateix. Així doncs, Marc, et desitjo que tinguis un bon aniversari. Tot i això, no t'alliberaràs d'un dels meus clàssics insults. O sigui que vés a prendre un got de llet calentona. Au, adeu!